anat una sèrie de gent, de diverses penyes, del foro, gent que ha vingut de fora de Sabadell també, per estar nosaltres, fer una mica de caliu i, bueno, i fer una mica de suport a l'hora ja que anem a l'estadi a animar el nostre Sabadell. Avui és una festa i ara anem cap al camp, farem una altra festa abans d'entrar al camp i després del partit doncs, animar com, al màxim com puguem, no? Queden només 15 minuts perquè comenci el derbi. Veurem a veure què pensa la gent del derbi del partit. Si pot ser per 5-0, millor. Home, anem fluixers, però avui és un dia diferent, no? Home, jo confio en guanyar. Pujés o Roberto Morales? Ganaremos. La ganarem? Guanyarem. Amb la dreta fa el canvi de joc, buscant precisament Diego Carrillo. Talla Diego Carrillo amb el camp, no hi ha fora de joc. Òscar Ullés dintre l'àrea, Òscar Ullés! Gol! No! Gol! El gol, Òscar Ullés! A la circunferència, mitjos, obra perfecta, no hi ha fora de joc. Sergio Montero, s'ha de sorpresa el bot. La pilota encara per Sergio Montero, prova l'1 contra 1, Sergio Montero, línia a fons. Li han tapat la sortida, a veure que encara pot fer la centrada, Sergio Montero. Surt la pilota rebotada, José Mari, al punt de penal. Pot retre, José Mari, espallat, aturat, Morales, mare meva. Tunés per al... La pilota per Roberto Morales, intenta girar Roberto Morales, aguanta Roberto Morales la trompada. José Mari posant la pilota a l'esquena de la defensa, buscant Òscar Ullés, la baixa Òscar Ullés dins de l'àrea, Òscar Ullés, pot retre, no! La tenia per trencar l'Òscar Ullés. S'ha acabat 45 minuts, no direm de bon futbol, però sí de la intensitat que ens imaginàvem. Llàstima de les tres ocasions desaprofitades. Temps de descans ara mateix a la Nova Creu Alta, el derbi, com veiem, el marcador aquí dalt continua l'empat a 0, ocasions pel Sabadell, però de moment que no es materialitzen i anem a veure què en pensa la gent de tot plegat. Seria, sembla que arriba en perill, llàstima del pal aquell, però... Jo crec que la segunda parte vamos a llegar y vamos a definir. Lástima, pues, que las haya fallado, ¿no? Pero bueno, esto es fútbol. Que avui hem tingut més oportunitats que potser els altres darrers partits. Si a la segona part podem fer alguna idea, no? Comença la segona meitat, 45 minuts per endavant. Miqui té davant Dani Navarrete, es fa l'autopassada Dani Navarrete. Aguanta Dani Navarrete, que ha tornat a trobar forat perquè Xavi Roca havia sortit. La centrada Dani Navarrete, fora de joc, fora de joc, fora de joc, fora de joc. Fora de joc! Fora de joc. José Mari, deixa robar la cartera. Pilota per Dani Navarrete, torna a fer-se l'autopassada. Ve Miqui ara tapant. José Mari, pel detall de qualitat, la pilota se la deixa enrere. Dani Navarrete, a veure que torna a ser una contra. A veure que torna a ser una contra, no hi ha fora de joc. Dani Navarrete, Dani, David de Navas. I gol. No hi havia fora de joc. Thank you.
Continúa Diego Carrillo, fa la centrada Diego Carrillo, molt passada, molt passada, molt passada. Sergio Montero llença la vita, el rebot de front, dintre el gol! S'ha acabat, ens hem salvat, gol fonamental de José Maris. A l'últim minut contra el Terrassa, 1-1, que et salves així, pues, a l'afició deu agradar-li, no? I tal com ha anat el partit, doncs, tenim que estar contents. L'afició és indiscutible, és impressionante. Yo me vuelvo loco aquí, ya te lo digo. Perfecto. La verdad es como siempre, un día. Yo, cuando fiché aquí, siempre lo dije de un principio, que para mí la afición es lo mejor que tiene. Eso va de ahí. És el túnel de vestidors, acaba el partit, 1-1 al final, amb un gol sobre la hora de José Mari, i anem cap a fora ara mateix, aviam què en pensa tot plegat l'afició. Un punt, al final, tal com ha anat el partit, està correcte. Jo estic molt contenta, de veritat t'ho dic. Home, sap gairebé com una victòria. Tal com ha anat, sí, content.